Bon dia, poble. Avui és 16 de juny i avui no és reflexió, és una explicació curta i breu, com sempre, d'una cosa rara que em passa. Tinc dos gossets, dues feres, incapaços de fer mal a ningú ni a res. Però cada vegada que passa per davant de casa o veuen un burca o una sotana d'aquestes que porten aquests senyors qui sap d'on, sí que hem fet unes feres, tio. Sí. No els poden veure, eh? No sé si és per l'olor, pel tarannà o per què és. Potser és perquè diu que les bèsties, els gossos, en aquest cas, veuen més enllà que nosaltres, no? I les bèsties veuen venir la maldat. Les bèsties saben les persones que tenen maldat dintre. En canvi veuen els fills d'aquesta gent i no els diuen res, és curiós això, eh? No els diuen res. En canvi hi ha persones d'aquest tarannà que es passegen per aquí i no els diuen... No els diuen res. Això és una cosa que és algo diferent que em fa pensar, el que no sé què em fa pensar, però com que les bèsties veuen més que nosaltres, potser és un avís del tarannà d'aquesta gent, de lo que estan portant a dintre i que en un futur poder deixaran anar. Digueu-me el que vulgueu, però jo us dic el que m'està passant. I si algú vol, ve a casa meva i fa la prova amb les meves bèsties, que són dues bèsties carinyoses, incapaces de mossegar ningú, però aquí algú els passa. Res més per avui. Bon dia i visca Catalunya lliure.